El matí de Catalunya Ràdio. Ja fa uns quants anys que s'aixeca una veu que aposta per un canvi global i radical de la nostra economia. És la de Serge Latouche, un economista francès que s'ha convertit en el referent més conegut de la teoria del decreixement, una teoria que aposta per revisar de manera profunda l'actual model de progrés i que, juntament, faci desaparèixer l'obsessió dels països per augmentar el seu PIB. Divendres fa una conferència a la Fundació Alfons Comín i avui ens acompanya al matí de Catalunya Ràdio. Monsieur Latouche, bon dia, benvingut. Bonjour. Bon dia. Vostè com practica el decreixement? El practico... En circulant en bicicleta a París... Anant en bicicleta per París, portable, sense telèfon mòbil, agafant el tren, i he arribat aquest matí en tren, no pas en avió. Tout això no farà canviar el món. C'est à la fois, finalement, on s'aperçoit que c'est plus agréable. Ens adonem que, en definitiva, és més agradable, perquè quan anem en bicicleta a París estem fent exercici, es va més de pressa, quan es va en tren per venir a Barcelona és molt còmode i s'arriba descansat, no és estressant com els aeroports, els avions. Quan no es té telèfon mòbil, no estem atrapats a tota hora del dia i de la nit, és més agradable, però no serà suficient per salvar el planeta. De tota manera, si tots féssim el mateix, entraríem segurament en una crisi de consum i ens diuen que hem de fer tota una altra cosa ara. El 53 va haver-hi una crisi econòmica, es va demanar al president Eisenhower què s'havia de fer i va dir consumir, consumiu. Però consumir què? El que sigui, el que sigui. És molt característic de la societat de consum que no és una societat de l'abundància, és una societat de frustració. Què hauríem de fer amb els anuncis i la publicitat? Llançar-la a la paperera. En qualsevol cas, amb aquest consum el que estem afavorint és que gent tingui feina, a que es pugi el PIB, a que l'economia funcioni, això és el que ens expliquen. Sí, és com si per coure un bistec calessin foc a la casa. Hi ha molts altres mitjans per crear ocupació. Avui dia el sistema ja no crea més ocupació. Fins i tot amb creixement important, l'ocupació davalla. Per tant, hi ha mitjans molt més intel·ligents, produint menys, consumint menys, treballant menys i vivint millor, en definitiva. Je crois qu'il faut, repartir... de la base. Hem de tornar a començar des del començament, des de la base. On voit bien que ce système bancaire, es veu clarament que aquest sistema bancari, si no hagués estat salvat per una injecció massiva, però massiva, les quantitats que s'han gastat per salvar el sistema bancari són 23.000 milions de dòlars. És una quantitat astronòmica, representa una tercera part del producte mundial. I encara no n'hi ha prou, i s'està dient a la gent. Hi ha treball per tothom si es comparteix. Hem arribat a una absurditat total amb aquesta idea que ha estat un eslògan absurd de la campanya presidencial francesa de 2007. Treballar més per guanyar més. És cert que es treballa més. La gent treballa els diumenges, la de nit, i treballen sempre i guanyen menys, perquè si es treballa més, els que treballen i treballen més augmentaran l'oferta de treball mentre que la demanda és estable o fins i tot disminueix, i això fa que caigui el preu del treball, és a dir, el salari. I a més, tenim milions d'aturats. Evidentment, la solució de bon sens, la solució del seny, que és contrari a la lògica del sistema, diria que els que treballen massa treballin menys i els que treballen poc treballin una mica més. L'economia ha de ser local i no global. Va en contra d'aquesta idea de desitjar coses que ens queden molt llunyanes. L'agricultura, tot plegat, ho hem de trobar amb la proximitat. S'ha de relocalitzar. I el sentit de la vida també s'ha de relocalitzar, perquè vivim cada vegada més en un món virtual. Ara bé, la condició humana està necessàriament vinculada amb un territori, perquè no tenim els peus en el buit, sinó en algun lloc concret, i ens hem de sentir a gust allí on som, allí on vivim, i sentir-se bé vol dir també treballar, produir, consumir, ser un ciutadà, participar a la vida cultural, la vida social del lloc on ens trobem. No té massa sentit participar a la vida cultural mundial del que succeeix
10.000 o a 100.000 quilòmetres. Doncs val més estar ben instal·lat allí on som. Ens adonem que per ser feliços no es necessiten tampoc massa coses. Tots els coneixements, tota la saviesa mil·lenària de les altres civilitzacions, la tradició xinesa, taoista, confucianisme, tradició Índia, dels indígenes també amerindis, totes aquestes savieses mil·lenàries ens diuen que des del moment en què tenim per menjar i viure i vestir-nos, la resta és bastant secundari. Jo el que necessito són amics. Des amis des deux sexes, amics d'ambdós sexes, pour à la fois avoir le plaisir per tenir també el plaer entre les gens, de les relacions entre les persones, l'escalfor de l'amistat, la convivialité, de la convivència. Pour le reste, i què més? Doncs des del moment en què es té mitjans per cobrir les necessitats bàsiques, doncs la resta no és massa important. J'ai pas besoin d'accumuler no necessito des tableaux, acumular quadres, per exemple. J'ai la carte des amis du Louvre. Tinc la targeta dels amics del Louvre, vaig al Louvre gairebé cada diumenge i sempre hi veig coses per descobrir. Per tant, gaudeixo de la bellesa d'aquests quadres sense tenir la necessitat de posseir-los. Hem de redescobrir quelcom que va estar destruït i que encara s'està destruint avui dia. Són els béns comuns, els espais comuns, els béns comuns. S'ha assistit a una destrucció d'aquests béns comuns, una privatització. Ara es vol anar encara més lluny, perquè es vol privatitzar l'aigua, l'aire, potser un dia hem d'anar en sentit contrari. I la cultura també, la sanitat, s'ha de desenvolupar els béns comuns, és a dir, els béns accessibles gratuïtament a tothom. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. Al matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio, molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.